com hi ha el fill sense els pares i els pares sense el fill. I xiques al cinema amb les cames obertes i una mantra a les cuixes, el rosari en família, i hi ha el peó que es mata caent des d'un andami, i l'home que fa el pa i hi ha la porta un metre per saber el tamany escaient del taüt. I com hi ha els tramviaires que treballen la nit de cap d'any i els foralls de les piques, i hi ha l'ascensor amb un llum brut groguenc esperant. Mentrestant, la portera s'emborratxa de vi i pixa per l'escala, i la filla té por, i el marit està fent-ho amb la dona del metge, i els tramvies terribles en l'enrenou dels ferres, i el metge que es dedica a trencar-les a nous. Mentrestant, la portera va pixant per l'escala i trucant a les portes amb un col de mamella, i els fills de la de l'arpa que s'ha mort fa 3 dies plora i plora i encén un ciri i posa el ciri a l'ampolla de vi i contempla la Loren. I llavors la suïssa crida pel passadís i el cosí la segueix brandant un canelobre i la xica que es gita més aviat que mai i un fred com una mà li puja per les cuixes. I hi ha un instant que pensa que té el cul més petit i els veïns que s'han mort els 2 intoxicats l'altre dia i la dona i la filla i no tenen ganes de menjar res i ploren com les rates. I el cosí i la suïssa que dormen brutalment, i el canelobre encès, i el cobertor encès, les cortines enceses, tot el pis encès. Els nobles cavallers enterrats en els claustres. Mentrestant la portera pixa pels escalons, i el marit no pot més, i la dona del metge se'n va i agafa el metge i li diu «fill de puta!», i se'l fica entre cames i tot es pega foc. I la nena que plora sola a la porteria i les inscripcions obscenes dels comuns i el crani rebotant per tots els escalons.